Mayuko! Ai, gràcies, la Mayuko. Són les noies que vindran a la trobada. Totes venen a la nostra classe. No cal que te les presenti. No, bon dia. No m'ho esperava pas que la Chigasaki també volgués venir. Per què? Dona, perquè sempre se la veu molt atrofegada, estudiant a totes hores, i no té pas pinta que li agradin gaire les festes. Jo no m'ho esperava. Oi que no? Però què dieu? A ella també li agrada distreure's de tant en tant, oi? Sí, de tant en tant sí que m'agrada, sí. Quina sorpresa. Sí, eh? Adéu, Mayuko. fins demà. Adéu. Ei, estàs segura que jo també hauria de venir a la trobada? És clar que sí. Per què? És que no ho sé si... Va, vine. Totes en tenen moltes ganes. Com que normalment no tenim ocasió de parlar. Sí, és veritat. Però és que... Potser no t'hauria d'haver convidat. He fet malament. No, és clar que no, Chiaki. De debò? Sí, jo també estava pensant que m'hauria de divertir de tant en tant. Ah, sí? Que bé. Digui? Sí? Que sí, que han dit que vindran. Què? Al lloc? Ara hi vols anar? Sí, sí que em va bé. D'acord, fins ara. Perdona, hem quedat per anar a buscar un lloc per fer la trobada. Ja ens veurem demà. Sí. Els serrells els porten molt llargs, sembla. Bon dia! Que et volies tallar els cabells? No, és que... perdoni! Tampoc no n'hi havia per marxar corrent. Ostres, avui no li dóna la gana dir res. Chiaki, soc la Mayuko Chigasaki. Ah, ets la Mayuko? Com és? Encara ets a casa? Em sap greu, Chiaki. Però és que, saps, al final... Què dius? Perdona, però és que no et sento gaire bé. Perdona, però no... Què? Que no vens? Quina llàstima. Què? La Mayuko diu que no pot venir. Què? Que no ve? Quina barra! Bé, Tanés, ja quedarem un altre dia. Sí, em sap greu. Va, no passa res. I ja ens veurem a l'escola, eh? Sí, de debò que em sap greu. Moltes gràcies per avisar-me, àvia.
Aquesta setmana tampoc no hem tingut gaire gent. Si això continua, tornarem a tenir números vermells. Ostres, però, Mayuko, que no havies d'anar de festa tu avui. Què ha passat? Al final he pensat que aquesta mena de festes no fan gaire per mi. O sigui que no hi has anat. És que no tenia res per posar-me i també m'hauria de tallar els cabells. No m'ho hauria passat bé si hi hagués anat així. És això. Doncs quan es tracta de passar-s'ho bé, ets tu qui ha de decidir si hi vas o no, segons les ganes que en tinguis, esclar. Però abans que res, hauries de tenir clar tu mateixa si vols anar o no, no trobes? Si el que passa és que no tens ganes d'anar-hi, ho has de dir clarament. Sí, tens tota la raó. Mira quina manera de sermonejar la gent, ara. A veure si acabo de fer els comptes d'aquesta setmana. Bona nit i fins demà. Ja sóc aquí! Ui, quina gana! Ei, Mayuko, què hi ha avui per sopar? Oh, hi ha un sol plat a taula i sobre el plat un sol peix a la brasa. O sigui, que et vols menjar el sopar tu sola, Penses que et deixaré que et surtis amb la teva? Menja-te'l tot, si vols. De debò? Doncs mira, no penso fer compliments. Ostres, et veig molt deprimida, Mayuko. Vinga, te'n dono la meitat. Segur que en vols, no? Va, menja'n una mica. Va. No tinc gana. Però què passa? Ara vull ser amable amb tu i em tractes d'aquesta manera? Me'n vaig a dormir. De debò? Mayuko, últimament, quan puges a la teulada, no sents unes veus estranyes per allà? No sento res. Doncs jo sí, mira, l'altre dia, com que feia bon temps, vaig pujar a la teulada per fer un ovni i vaig sentir unes veus que venien de no sé on. No vaig entendre què deien. Aquell dia la nau nodrissa es veia perfectament. Potser les veus eren algun missatge de la nau nodrissa. A tu què et sembla, Mayuko? Mayuko? Mayuko, va. Deixa'm estar! Caram, quin geni. No sé si venien de la nau nodrissa o no. No m'interessa gens la nau aquesta dels extraterrestres. Però per què t'enfades tant, ara? Perquè és impossible que captis aquests missatges si no tens antena. Si la nau emetés algun missatge, et penses que un extraterrestre menset sense antena com tu el sentiria? Això és discriminació! Com em pots dir tot això? Que potser no ho saps, que els extraterrestres tenim un orgull molt delicat. Prepara't! Va, Mayuko, ataca! Vinga, que et penso donar una bona lliçó! Molt bé, enfada't si vols. Et sortiran un munt d'arrugues i semblaràs una vella. Quin pal, Per què està tan enfadada? Tu també les vas sentir, oi? Aquelles veus. Sóc una indecisa, una inconstant i una amiga gens digna de confiança. I ni tan sols sé què és el que sento. Per això, el que m'ha dit la Kotomi ha sigut un xoc per mi. I, a més, he escridassat la Nia sense motiu. No ho sé. No sé pas quina mena de persona sóc.